Doncs estem l'Àlex i jo aquí per parlar avui de la pel·lícula Lola i el piano trencaclosques, del director brasileny Augusto Zanovello, que s'estrenarà als cines el 15 de novembre. Àlex, tu quan vas veure la pel·li, que ara dèiem que l'has vist diverses vegades, i amb els teus fills, què vas sentir? Què et va moure? Com la descriuries? Doncs la pel·lícula em va agradar moltíssim. Em va portar alguna cosa molt proper, em va portar coses molt viscudes a nivell personal meu també, i em va sorprendre gratament. La vaig veure sol la primera vegada i em van quedar ganes de reveure-la, i segurament hi ha molt més del que hi ha molt que he vist, en quant a contingut, en quant a petits detalls, a molts detallets, que està molt cuidat el tema del so, justament va d'aquest tema, però està molt cuidat aquest tema, llavors em va captivar molt, no? I vaig pensar, quina joia, quina joieta més interessant. Després la vaig tornar a veure, la vaig compartir amb els meus fills de 15, 12 i 8, els hi va semblar molt interessant també, no és un tipus de cinema que acostumem a veure a casa, a ells els agrada més una altra, estan acostumats a veure una altra, els interessa una altra temàtica, però els hi va encantar la proposta, i després amb la meva filla de 8 anys la vam tornar a veure perquè li va agradar molt, em deia, per què no veiem la pel·lícula del nen? I llavors, molt bé, el retorn també que m'han portat ells també molt interessant. Llavors, fantàstic, a mi m'ha encantat la pel·lícula. I a tu, Laia? A mi, com deies, també la vaig tornar a mirar per refrescar, perquè és com que vas veient capes, no? La primera vegada, per mi, va ser una connexió amb el meu dia a dia, perquè facilito sessions de musicoteràpia amb nens autistes i, clar, empatitzava completament amb la Lola, no? I era com, sí, això és així, no? I ho vaig trobar, com deies, com una joia, una oportunitat d'obrir la ment i de veure, d'ampliar les mirades de com ens relacionem amb el món, entre nosaltres, com ens comuniquem i quantes singularitats hi ha, no? Hi ha singularitats com persones som, i maneres de relacionar-nos, com vincles generem, i com que també l'amor està per sobre de tot això, i era com, uau, que preciós en 20 minuts, i aquesta aparent pel·li d'animació per nens, no? A mi em passa com a tu, que em vinculo moltíssim, no tant des del punt de fer les sessions com les que fas, sinó des del punt aquest dels instruments inventats. Clar, que és un recorregut que porto fent ara uns 10 anys, amb aquesta mirada cap a aquests sons que no són, diguéssim, dintre d'una harmonia, sinó que són més sons quotidians, sons del carrer, el que es parla de música concreta, que en aquesta pel·lícula en concret ho anomenen. Hi ha un moment que diuen, em sembla que apareix un dels veïns, que no sé el nom, no me'n recordo, i diu, això sembla, quan està tocant el Simó al piano, diu, això sembla una sinfonia de música concreta. El que veig que una de les parts molt importants que porta aquesta pel·li és justament treballar des de la mirada, des del silenci. O sigui, el que fa la Lola, per mi, és posar una mirada molt atenta al seu germà. I això només ho fa quan està en observació. I també és des d'aquesta observació que pot apreciar aquests sons, també, que no són els de la trompeta, sinó que són aquests sons quotidians del dia a dia que el porten a comunicar-se amb ell. Doncs és molt fort aquesta qüestió que comentes, que la pel·lícula també ho reforça amb aquests plans curts, d'aquests moments que diria que la Lola torna de la visita amb la psicòloga, i és quan veuen aquest interès del Simó per la música. I llavors ella, com tu deies, des de l'observació va com observant quins sons el Simó té interès. Tot de sons que hi són sempre, però no li prestem atenció. Per tant, aquí també es parla d'una sensibilitat que en Simó té i el reste de persones no. Llavors ella està com tancat en aquest món o accedeix a un altre món
que nosaltres no hi accedim, no? Per tant, a mi em sembla molt interessant, no? Aquesta reflexió de quin és el hàndicap. Clar. Tirant d'aquí, que m'agrada molt aquest tema de parar atenció, no? Qui accedeix qui es posa dins del cap del Simó? És la seva germana, de 11 anys, que és un infant encara. És aquest punt que ho fa des del silenci, no demanant-li coses i fent-li preguntes. Llavors la psicòloga li comença a fer moltes preguntes. Que tens ganes de dibuixar? Que t'interessa el paper? Que no sé què, tot verbal, tot teòric, tot bla, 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 no? Des del món de l'adult, des del raonament de l'adult. En canvi, l'infant està allà i està des del joc, també. Sí, també em sembla molt interessant això que dius en quant a qui fa el moviment d'aproximació. Som nosaltres, els adults, que volem que el Simó vingui al nostre món, que és el món normal, i és el que dius, la psicòloga. No vols fer això, no vols fer això. En canvi, és com observa, i per què no som nosaltres que observant i veiem com s'expressa i el seu interès, i com es mou, i com les sonoritats que té, ens aproximem al seu món. Per tant, el camí és el que fa la Lola. Jo observo, estic present i amb amor m'intento aproximar al teu món. I en el cas de la Lola, com que toca la trompeta, ho faig a través de la música, no? Però hi ha una actitud de soc jo que vinc al teu món, no nosaltres que intentem treure el Simó del seu món. Clar, és el fet d'acompanyar-lo. O sigui, la seva germana el que fa és acompanyar-lo, l'acompanya en el seu procés, i està al seu costat tota l'estona oferint-li el que ella creu que necessita, però des de l'observació i aquest acompanyament atent, des de l'amor absolut, perquè li té un amor, una devoció al seu germà, d'alguna manera, també. És com ella el cuida. I també reprenent el punt que deies, d'aquest contrast entre el món infantil i l'adult, per mi també és important com la figura de l'amic, de la Lola, aquest amic que cada cop es treu de la màniga aquesta màquina de sons excepcional, amb aquests sons que la Lola ha comprovat que li agraden a en Simó i allà materialitzen aquest somni, aquesta possibilitat expressiva d'en Simó. I també hi ha la volta d'agafar els dibuixos que ell fa com a partitures. Això em va flipar molt. És com excepcional, que no només és la música, sinó per mi la música és com el canal principal, però hi ha aquesta donant importància a la transversalitat de les arts, el moviment, que alhora també ens pot inspirar un dibuix, i alhora també, si tu em dones un dibuix, a mi em pot venir una melodia, és com, uau, quin canal expressiu més ric i per mi com més connectat al sentir que no potser de vegades al llenguatge verbal. Jo entenc que mentre la seva germana toca la trompeta i ell fa aquests dibuixos, està interpretant el que ell està fent sonorament o està fent en paper, que després ho agafa i s'ho posa en el piano per transcriure o interpretar-ho sobre el piano de sorolls. Sí, de fet hi ha un moment que diria que la Lola està tocant la trompeta, li deu inspirar aquests cercles, i sona el timbre i hi ha un trencament allà d'aquest univers on ella havia entrat i després, a mesura, hi ha un moment molt bonic també, que a mesura que la Lola va introduint sons, els dibuixos canvien. Ja hi ha més riquesa de formes, ja no són només cercles, són cercles amb diversitat de formes, amb línies, corbes... I clar, dius, ja no estem amb la trompeta, sinó aquí ja han entrat diverses textures i que amb ell li han fet obrir el seu món. Per mi és un exemple d'obertura del seu món i que ell ens ho està explicant amb el dibuix. Un tema important que és com el contrast, vaig veure jo, de la Lola a les classes de trompeta, que està així com una mica ratllada amb aquest 1, 2, 3, 4, i que no hi entra, i després com flueix quan s'intenta comunicar amb el Simó amb la trompeta o amb el Rolí a l'hora de comunicar-se a través de sons. Llavors,
et volia preguntar tu com vas veure aquest tema, no? Aquesta, entre cometes, dicotomia, que tampoc ha de ser un contrast, però sí que ens ho presenta també la pel·li com la música com des de la formació acadèmica, no? I com a llenguatge expressiu, no? Sí, sí. I també tu com has arribat on... Clar, jo això ho veig molt natural. La relació. En ella ho veig molt natural, perquè a mi, d'alguna manera, he viscut alguna molt semblant a el que pot viure la Lola amb la música. Clar, jo veig que hi ha una qüestió d'interessos, no? Ella té un interès desbordant per comunicar-se amb el seu germà i fa el possible amb la devoció i amb tota la passió que sigui necessària per fer-ho, i pel contrari no té interès en l'acadèmic en aquest cas, o se li fa farragós el 1, 2, 3, 4, el ritme, el beat, el no sé què, perquè ella vol expressar, ella vol comunicar a través del so, a través de l'art, a través del que se li posi per davant, però ella necessita comunicar. Llavors hi ha aquest punt de per què ho estic fent. Quan tu ja veus que ho estàs fent per alguna cosa que realment et mou molt, això no té... Vull dir, no hi ha cap... Això no ho para ningú, no? En canvi, quan ho estàs fent perquè hi ha un mestre que t'està demanant que ho facis perquè necessita que a l'audició surti molt bé i s'aplaudeixi perquè quedi molt rodonet, doncs amb ell això no li mou, o aquest mestre potser no li sap fer transmetre bé, no li fa un bon traspàs del que seria la música o el so o l'aprenentatge musical acadèmic. Clar, jo la veig amb ella i em veig a mi, també, en aquest cas, no? Llavors veig l'evolució aquesta que porta la pel·lícula cap a intentar seguir buscant coses que facin so i expressar-me a través del so, que jo també em reconec molt, perquè el que faig actualment són aquests instruments també de creació pròpia, que fan sons, però no pròpiament harmònics, sinó, bueno, són sons... Cadascú fa sons més de lo quotidià. I llavors, bueno... El fet que ella no estigui a dins de l'acadèmic a gust, per mi és totalment normal, però és que pot passar en qualsevol matèria. Pot passar amb les matemàtiques, et pot passar amb les ciències, et pot passar amb... Si no hi ha un interès personal, és molt difícil tirar endavant amb èxit qualsevol cosa. Llavors, buscar aquesta motivació que té cadascú per créixer en qualsevol matèria o qualsevol situació és bàsica, i jo crec que seria la funció del mestre. Després, tota l'evolució de la pel·li, quan acaben construint aquest piano i tal, és al·lucinant. El recorregut que fa i la lliçó que dona en quant a empoderament també a través del so, de dir no cal ser músic, no cal per expressar-te sonorament. És molt xulo ser músic i poder tocar entre altres músics amb harmonia i poder llegir partitures i fer, no sé, tocar temes potents i mou molt. És igual músic reglat o no reglat, o acadèmic o no acadèmic, l'important és moure i fer-ho d'acord. Sí, per mi és com que no és una lluita, no? No és una rivalitat. Sinó on està l'essència. Per mi l'essència és un motor intern expressiu, d'acord? A través de què ho faig? De la pintura, de la música, però el que va preval és això. Però si jo se'm posa massa èmfasi en la forma, perdo l'essència, no? I és com el gran hàndicap que tenim en quant a, com tu deies, tot el tipus d'ensenyaments, no? Perquè també pot ser les matemàtiques o qualsevol ensenyament. I a mi també em ressona molt la figura de la Lola, no? Perquè al final jo no vaig estudiar música, vaig estudiar audiovisuals, vaig estar 10 anys treballant d'això, i després hi va haver un impuls molt gran, no? Justament veient una pel·li, de dir això està en mi. I clar que hi havia la part interna meva que em deia Laia, però que no ets músic, no? Però hi havia una veu més forta en mi que era com sí que tens un músic dintre, no? I al final també jo havia ballat molts anys claqué i sento que en mi hi havia una connexió molt forta des del sentir la música, no? I després doncs ja he anat adquirint aprenentatges musicals i no estic en contra, no? Però per mi és com que enfortim, no? Aquesta essència, aquest centre, aquest sentir i després com el vestim, no? Com el comunico. Perquè si no és això, no? Que també teníem companys durant els estudis de musicoteràpia que havien tingut formació reglada
i veies els grans reptes que justament tenien per estar massa en la forma, no? I doncs no poder improvisar o no poder jugar amb la música, no? Si al final, per mi, justament el que fa la Lola és presència, escolta, amor i després textures i com em puc comunicar, però això com a prioritat, no? Després, si tinc motxilla de recursos més o menys, bueno, hi ha cadascú, no? Sí, el seu bagatge. Però... Després hi ha un punt molt xulo que ella també el que busca és cooperativitat, no? Col·lectiu. O sigui, ajuda'm a fer això perquè tampoc ho fa sola, no? També busca recursos per poder-ho fer millor i fer coses més en el seu veí i tal, no? Això està... Sí, no, a mi això que dius m'ha passat també amb músics de tocar, perquè jo tampoc em considero músic. Llavors, anem a tocar a llocs, porto alguns instruments, catxarros o andròmines o artefactes aquests i tal. Ja no saps com dir-li, no? Sí, bueno, són paraules. I vas a tocar i moltes vegades diuen, bueno, però clar, tu ets músic? I dic, no. Va, bueno, doncs anem a fer, no? Però hi ha aquesta... Sí, és com la pregunta d'on em col·loco, no? També passa a vegades que quan es junten 2 o 3 músics anem a buscar l'harmonia, no? I es busca, va, doncs no, anem a desfer-la perquè justament el que estem fent aquí és no anar a l'harmonia i que no soni bé. Anem a sonar com el moment ens demana, però no a buscar la partitura i a veure en què estem, en do, no? Bueno, anem a veure què sentim, què tenim ganes de comunicar. Sí, és com una feina també de desaprendre, no? Una forma i de relacionar-nos més des del sentir, no? I jo crec que el personatge d'en Simó també ens ensenya molt, no? Aquesta connectar-nos de nou amb el sentir, perquè realment denota una gran sensibilitat i una forma expressiva pròpia, singular, de la qual el nostre cap ens diu aquesta forma és com rara, però és com, això ho diu el cap, no? Però és autèntica, no? I després fa que tot l'edifici estigui en comunió, no? Per tant, aquesta interdisciplinaritat també que dèiem de la pel·lícula, no? Que no només és com ajuda en Simó, sinó també com el Simó ajuda tota la comunitat, que gràcies a ell tot l'edifici al final està allà ballant, tocant... En alegria també, en comunitat. En alegria, connectar-se en comunió des d'un altre lloc, i això ho ha provocat en Simó, no? Llavors, bueno... Clar, també és molt guapo en aquesta pel·li com es tracta el factor sorpresa, que per mi és molt interessant dintre de la música concreta o dintre de la música sense estil, bueno, aquesta música que estem parlant d'instruments no reglats i tal, el factor sorpresa, no? Quan vas a tocar alguna cosa i, uau, però això sona! I això ho porta molt aquesta pel·li també. I des de sorprendre'ns també creixem d'alguna manera, no? I també avancem moltíssim amb la sorpresa. A mi em connecta amb això i també el relacionar-nos des d'un lloc més sensorial que cognitiu. No sé, jo sempre ho he comentat que amb les persones amb què ballo o toco és com que es genera un vincle i un clima com molt excepcional i molt únic, no? I a part de l'efecte sorpresa, aquest moment de comunió màxima, no? Que a mi almenys em connecta molt amb experiències musicals i artístiques. I no sé si és que llavors la individualitat desapareix, no? Ja no és la Laia o l'Àlex, sinó què és això? Com un èxtasi col·lectiu, com una mena de... I a mi m'ho provoca molt això, no? Les experiències musicals i artístiques. Sí, a vegades passa, no?, que estàs tocant amb algú i que entres et poses, no sé, en un espai, en un territori, que és ja dels que estem allà i que va sol, que sembla que no ho estiguis movent tu. Sembla que allò funciona d'alguna manera i ho notes, que ja no estàs tu des del control o des de lo racional, estàs des d'un altre punt.
Clar, quan arribes a aquests punts, per mi és èxit. Quan estàs aquí és com, vale, ho hem aconseguit. És igual el que estigui sonant. No és el que ho hem aconseguit perquè el que venim a fer aquí és això, realment. És com deixar anar i deixar tota l'estona. Estem controlant el dia a dia, estem controlant moltes coses, no? Llavors, poder arribar a aquest punt de relaxació o d'entrega, d'èxtasi, diríem, musical, també es dona en aquesta pel·li, no? També es representa des d'aquest punt, no? En el que, bueno, no embogeixen, però es lliberen, que també es lliberen del judici extern, que ho comentàvem, també es lliberen de la mirada de fora, de dir, quedarà bé, estem ballant bé. Bueno, s'ha generat aquesta bombolla de seguretat, aquesta complicitat en la que són lliures, no? Parla d'aquest punt de llibertat. Sí, completament. Jo crec que aquesta pel·li és recomanable per tothom. És una pel·li que, totes les edats, tots els públics, no sé, ja et dic, jo el vaig compartir amb els meus fills que tenen 15, 12 i 8, i els tres els hi va encantar, vull dir, i pensa que estan en notes super diferents. Sí, per tothom, perquè també permet com aquestes multicapes, no?, d'entrar a la pel·lícula. Potser la teva filla que deies de 8 anys, no?, que et demanava de tornar a veure per veure aquest nen, no?, és com es quedarà amb una capa. I segons qui, un públic més adult, doncs podrà tenir una altra lectura, no? I si jo d'aquí 5 anys la torno a mirar, segurament seguiré veient coses, no? És com... pot interessar a tots els públics i, a més, té com moltes capes de lectura.